Si estic de lloguer, he de pagar les despeses de la comunitat i l'IBI? Depèn dels acords als quals arribis amb la persona propietària. Per llei, a més de la renda, et poden fer pagar les despeses generals per al manteniment de l'habitatge, és a dir, les despeses de la comunitat i l'impost sobre béns immobles, IBI. Alerta! Aquests conceptes sempre han d'anar especificats i quantificats de manera independent al contracte de lloguer i al rebut de la renda.